Bon vespre. Com poden veure, tenim allò que es diu morir d'èxit i estem intentant poder acollir a tothom, però la biblioteca té un aforament limitat per una qüestió de seguretat, també. En tot cas, sembla que ja ho hem resolt. Molt bé, benvinguts, bon vespre, gràcies per acompanyar-nos en aquesta cartografia homenatge. En primer lloc, donar les gràcies a tothom que hi ha estat implicat, les institucions, per descomptat. Hem estat la Biblioteca de Catalunya, la Institució de les Lletres Catalanes, el PEN Català i la Fundació Maria Mercè Marçal, la família de Montserrat Abelló i de Maria Mercè Marçal, que també ens acompanya, i els amics, i sobretot a tota aquesta gent que, liderada per l'Araceli Bru, que han posat tot l'entusiasme del món i tot el seu saber perquè això sigui possible. Jo simplement volia comentar que aquesta cartografia la volíem haver fet la tardor passada, perquè la tardor passada feia 20 anys del primer cicle de cartografies. Es van fer 3 cicles, un al 97, un altre al 98 i el darrer al 2001, i vam pensar, l'any passat, que seria bo fer com una cartografia homenatge. Com vostès saben, el país està com està i vam tenir un bloqueig pressupostari que ens va obligar a ajornar-la, però en aquell moment tots teníem clar que era un ajornament i no una anul·lació, i que per tant, en el moment que poguéssim, ho volíem tirar endavant. Afortunadament, aquest moment ha arribat. Per tant, ara el que fem és com una triple celebració. L'any Montserrat Abelló, els 20 anys que ens va deixar la Maria Mercè Marçal i aquest homenatge en aquell cicle de cartografies que va ser ja en el seu moment molt innovador, dedicat a la internacionalització i al coneixement de dones escriptores. Res més. Comencem ara amb l'espectacle que combina dansa, música, lletres i totes aquelles disciplines de la creació que es puguin imaginar, i esperem que els hi agradi molt i gràcies per haver-nos acompanyat. Em pregunto si escriure és passió o necessitat de sobreviure. Quan el 1981, amb 63 anys d'edat, Montserrat Abelló publica aquests versos en el llibre Vida diària, paraules no dites, posa de manifest la llarga lluita que ha sostingut fins a arribar a l'escriptura
I això en més d'un sentit. Sols feia un any que s'havien celebrat les primeres eleccions al Parlament de Catalunya, des de la República del 32, i 2 de l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia que permetria desplegar un programa col·lectiu a favor de les llibertats del país i de la cultura catalana. L'esclat d'alegria i la necessitat de construir una nova societat després de tants anys de dictadura i de repressió franquista van fer coincidir diverses generacions en projectes comuns. Un dels més transcendents va ser la lluita pels drets de les dones. Podem imaginar Montserrat Abelló i Maria Mercè Marçal al Paraninf de la Universitat de Barcelona, on van celebrar-se les primeres jornades feministes a final de maig de l'any 1976. El Maig de les Dones, com es van conèixer. I seguien els diversos parlaments de la mesa, els mots lúcids i convincents de Maria Aurèlia Capmany, que les presideix, les intervencions de les distintes vocalies de Barcelona i de comarques, escolten les representants de la pagesia i de diferents organitzacions feministes en lluita contra el patriarcat. Devien estar expectants davant l'èxit de la convocatòria, parlant animadament en els moments de descans, barrejades entre les més de 4.000 dones que s'hi van aplegar, reconeixent-se en l'ampli moviment que naixia, la pròpia força que tenien plegades, la força de les dones, de què va parlar sovint Abelló. En aquest retrat imaginari del 1976, Marçal és una jove de 23 anys. Vesteix faldilles llargues, bruses ibisenques, du els cabells llargs i una senalla a l'espatlla. També pot dur, com tantes altres vegades farà, arracades en formes de lluna o una bruixa per fermall, aquella lluna i aquelles bruixes que desgranen els seus primers poemes en els llibres que publica aquests anys. Tant Maria Mercè Marçal com Montserrat Abelló van viure aquella efervescència col·lectiva, però cadascuna segueix la pròpia trajectòria. Montserrat Abelló havia hagut de començar de nou, reprendre la vida a Barcelona després del llarg exili. Maria Mercè Marçal surt de la letàrgia obligada pel franquisme i inicia una intensa activitat política i una vida personal trencadora. Vides paral·leles durant un temps que coincideixen en espais comuns, en conferències, seminaris, xerrades feministes, sovint al bar biblioteca que el col·lectiu La Sal obre al carrer Riereta, número 8 del Raval. Els primers contactes entorn la lluita feminista i la poesia les acosta fins a convertir la relació en amistat. Una amistat que té les arrels en la poesia i en el feminisme compartits. És així com dues personalitats ben distintes i contrastades, de dues generacions en principi amb vivències allunyades, però d'una gran fortalesa i determinació, es troben i enceten multitud de projectes en una complicitat a contrallei que sols la mort prematura de la Maria Mercè va trencar. Les vides de Maria Mercè Marçal i de Montserrat Abelló travessen tot el segle XX, en què les llibertats, la posició de les dones i les formes d'escriptura, en concret les de la poesia, canvien completament. Tot i que el to i l'estil dels seus poemes són ben distints, o millor dit encara, precisament per això, les seves obres tracen algunes de les línies de transformació de la poesia catalana fins a la nostra contemporaneïtat. Montserrat Abelló i Soler. Montserrat va néixer el primer dia de febrer de 1918 al carrer Apodaca 23 de Tarragona,
en un barri nou, fora muralles, on es havia situat la burgesia i el comerç del segle XIX lligat a l'activitat portuària. La casa era gran i luxosa, com corresponia a l'ascendència notarial de la família materna, que va tenir gran relleu a la ciutat. Segons les cròniques familiars, els mobles del gran saló de la casa Soler-Goncer van servir per a la recepció reial de 1904. L'avi matern, Juli Soler i Salvador, era advocat i comerciant. També va ser alcalde entre els juliols del 1890 i 91 i des de l'alcaldia va impulsar la modernització d'alguns dels serveis bàsics de la ciutat. Els primers records de Montserrat Abelló estan lligats en aquell casalot, que sempre havia de semblar-li massa imponent. Allí, però, va poder iniciar la seva afecció als llibres. En recordo la immensa i ordenadíssima biblioteca amb el millor de la literatura universal on acudien habitualment les dones de la família. La meva mare Isabel i la meva tia Josefina eren dues lectores empedreïdes i amants de la llengua catalana. Eren dones cultes dins els patrons de l'època que sense restriccions van esperonar a la futura escriptora. A més, la tia Josefina era pianista. En contrast, la família paterna estava lligada a Montblanc des de segles. L'avi, Mateu Abelló Capdevila, era moliner i tenia negocis de farines a Tarragona. Es va casar amb Teresa Roset i van tenir 9 fills. Sols Mateu Abelló Roset, pare de l'escriptora, i el seu germà Joaquim van poder estudiar, gràcies, de fet, als sacrificis de la resta de germans i germanes i a les beques que van obtenir. Abans d'acabar el segle, Mateu Abelló va ingressar a l'Escola d'Enginyeria Naval del Ferrol, a Galícia, i al llarg de la seva vida va destacar en l'exercici dels diferents càrrecs professionals que va ocupar. Mesos abans que es produís la Setmana Tràgica, els pares de l'escriptora, Mateu Abelló i Isabel Soler, es van casar a Tarragona. Durant un temps, Mateu Abelló va fer de cap d'enginyers al port de Tarragona, però la professió el va obligar a fer una vida itinerant i a traslladar-se a altres drassanes, a ell i a tota la família. A diferència de la infantesa a Ivars d'Urgell que viurà Maria Mercè Marçal als anys 50, la de Montserrat Abelló va ser d'un moviment constant, en canvis freqüents de casa, de paisatge, de maneres de viure. Als 4 anys ja va traslladar-se a la base de Carraca de San Fernando, a Cadis. Els pares i els 4 germans. Isabel, un any més gran que ella, i a qui uneix una forta amistat, i els seus germans Mateu, de 3 anys, i Núria, de mesos. Més tard naixerà Maria Rosa, la germana més petita. Els anys 1923 i 1924 van ser a Londres, entre el 24 i el 31 a Cartagena i a partir del 31 a Barcelona, on viuran els anys 30. Sols per Nadal i per vacances tornen a Tarragona, a casa l'àvia Pita, com es coneixia l'àvia Pepita Goncer, que s'havia quedat vídua molt jove i havia de regentar la casa i els masos. D'aquest itinerari, Abelló en ressalta l'estada a Londres, quan tenia 6 anys, per la relació que va establir amb la llengua anglesa i que marcarà la seva trajectòria literària. Tant ella com la seva germana Isabel, Betty, a partir d'aquell moment, la parlen habitualment i és la llengua de relació familiar amb la mare, amb la Nurse, que els educa a casa, o en els jocs infantils. Més tard dirà: Des dels 6 anys, després de la nostra estada a Londres, l'anglès ha estat la meva segona llengua.
Ja de petita en coneixia els nursery rhymes i després, esclar, molta poesia. Shakespeare, Keats, Shelley, Rossetti... Llegir era la meva passió. Després, Mateu Abelló demana l'excedència a l'Armada per poder dirigir les drassanes de Cartagena. Allí es relacionen amb la colònia anglesa i les classes benestants de la ciutat. L'educació dels 4 germans Abelló continua a casa, tret d'un curs que a Montserrat va estar interna a les monges de la presentació d'Arenys de Mar. L'experiència al convent va ser detestable i de gran contrast amb la vida a Cartagena, on estava en contacte amb el mar, que sempre li va agradar tant, i les hores dedicades a la lectura. Tant al convent, quan tenia 10 anys, com a Cartagena, Montserrat dona mostres del seu caràcter rebel i crític, amb una educació prou moderna en alguns aspectes, però que la tenia apartada de la realitat. Les coses van canviar coincidint amb la Segona República i l'oportunitat de tornar a Catalunya, que veu el seu pare amb la llei del govern Azaña, que li permetia jubilar-se si reingressava a l'Armada. Abelló recorda l'impacte que li va causar l'arribada a Barcelona. Tenia 13 anys. En recordo l'osmosi entre el món privat i el públic que respirava al carrer, o l'eufòria de les manifestacions. La meva vida va fer un tom agradable, tant quan vam viure a Sarrià, com molt més encara, quan ens vam instal·lar al centre de Barcelona, al 4è pis, segona porta, del 263 del carrer València, tocant al Passeig de Gràcia. És ara, mentre estudia el batxillerat a l'Institut Tècnic Eulàlia de Sarrià i a l'Institut Maragall, que la societat experimenta una transformació general. Abelló la recordava amb emoció. Els pocs anys que va durar la República van ser magnífics i la vida es va liberalitzar en tots els aspectes, culturals, artístics, en el món de les dones, que van obtenir el vot i càrrecs públics, en la família, en l'església. El 1935 es matricula a la Facultat de Filosofia i Lletres, on troba l'estímul de professors com Carles Riba, Joaquim Xirau i, sobretot, l'erudit Joan Mascaró. Però tot s'interromp en esclatar la guerra el juliol del 36. En els primers temps, la situació favorable a la República i la joventut fan que no s'auguri el desastre final i que visqui aquells estius a la ciutat de Tarragona, a la casa de la Podaca, on fa excursions en barca o va als masos familiars. Però és des de la cambra, justament, de la casa del carrer, a Podaca, on havia nascut, que Abelló descriu l'inici de la guerra en aquest fragment del poema El retorn. Aquella nit es romperen les formes de la hipocresia i la meva por fou tan petita si la mesurem amb la por de tots els que marxaven a arriscar-se fins a la mort. Les botes colpien les llambordes mentre jo restava allí, a la cambra, peu nu encara. Tot es precipita bruscament el 26 de gener de 1939. A l'hora de dinar es presenta un amic del seu pare. L'adverteix del perill que corre, que millor que marxi, que l'espera un cotxe a la porta. Com pot canviar la vida en un sol moment? Tot i la graduació militar de Mateu Abelló, no havia pensat a marxar, perquè no era polític. Montserrat l'aconsella de marxar plegats, i ho fan. Així, de cop, al cap de pocs minuts, el pare i jo ja havíem agafat un parell de maletes i ens trobàvem dins el cotxe oficial de què disposava, a punt per emprendre el viatge a França. Obscur moment de decisió, de lluita, quan la voluntat es concentra, petita,
densa de cremants preguntes i cruix contra obligats costums i lleis inveterades, i masteguem paraules dins la gola eixuta. I l'acció ja ens és l'únic camí. Després de travessar França, Montserrat i el seu pare van viure un any a Londres. Ella hi col·laborava amb un comitè d'ajuda als refugiats. Però en esclatar la guerra a Europa, prenen la decisió de marxar a Xile. Mateu Abelló hi tindrà l'oportunitat d'exercir a les drassanes, gràcies a Carles Pi Sunyer, exconseller de Cultura establert a Londres. Així com l'11 de juliol de 1940, pare i filla arriben a Valparaíso, amb el vapor Oropesa i després d'un viatge d'un mes no exempt de contratemps. Comença un exili que havia de durar 21 anys. Montserrat en té 22. Formava part de la diàspora de la Guerra Civil Espanyola. Primer a Valparaíso, aviat a Santiago de Xile, es relaciona amb el grup entorn del Centre Català. Hi troba escriptors de la generació del seu pare, Domènec Guansé, Xavier Benguerel, els germans Trabal i, sobretot, Joan Oliver, a qui l'unirà una gran amistat. Montserrat trenarà algunes de les relacions més importants de la seva vida entre els joves exiliats, amb Joan Bofill, amb qui es casa al cap de 3 anys, i amb Roser Bru, filla del diputat al Parlament de Catalunya, Lluís Bru, i futura pintora de renom. Roser Bru va ser una amistat decisiva en aquells anys d'inquietuds. Es fan costat per atendre els seus interessos artístics, l'escriptura i la pintura, al mateix temps que treballen i es dediquen a la família i als fills. Montserrat va assistir a alguns tallers d'escriptura i tradueix. Roser Bru col·labora a Germanó, fa el logotip de la col·lecció El Pi de les Tres Branques, il·lustra Saló de Tardor de Joan Oliver o l'obra de Neruda. Poc abans de tornar a Catalunya, Montserrat escriu a Germanó la crònica de l'exposició que l'amiga ha fet en una sala de la capital. Els llargs anys compartits a l'exili faran que sempre es trobin unides i que entre els versos d'Abelló, Roser Bru hi veiés destil·lar algun paisatge comú. Com en el poema, no hem parlat de res. No hem parlat de res.
Ens hem assegut mirant-nos. La primavera era un espai somort vora un estiu que tot just començava. No hem parlat de res. La maduresa dels nostres esguards era ben plena de paraules. Maria Mercè Marçal i Serra. Maria Mercè Marçal va venir al món en plena dictadura franquista i les circumstàncies viscudes durant la infantesa mostren l'altra cara de la història, la forta repressió viscuda a l'interior del país. Tot i que va néixer a Barcelona el 13 de novembre de 1952, va viure la infantesa a Ivars d'Urgell, un poble empobrit per la guerra de prop de 2.000 habitants, en què tothom es coneixia i les classes socials estaven molt definides. La família Marçal formava part de l'estament acomodat. Era coneguda amb el nom de la casa pairal Cal Tous, des que a principis de segle s'hi havien instal·lat els seus avantpassats. El pare de l'escriptora hi dirigia les explotacions agrícoles des de jove, però no n'era l'hereu. I d'aquí va venir el daltabaix. Antoni Marçal i Maria Serra, els pares de la Maria Mercè, s'havien casat l'octubre de 1950 i es van instal·lar al Mas. Allí van viure tant la Maria Mercè com la seva germana Magda, que havia nascut l'agost del 54. Algunes fotografies ajuden a reviure els primers records, abans de ser-ne expulsats pel germà, que amb una excusa poc dissimulada els demana que deixin la casa i les terres. És així com un dia, de la nit al dia, Antoni Marçal es va convertir en un jornaler, que a qui calia buscar feina per tirar endavant la família. Més tard, l'escriptora associarà a la seva naixença l'expulsió i el trasllat de casa. El meu primer record evoca un trasllat, una mudança. Dues imatges. Algú, potser el meu pare, feia entrar dins una saca per endur-se'l un gat que miolava i s'hi resistia. La meva mare plorava. Curiosament, en grec, per dir trasllat, mudança és metàfora. Un caprici lingüístic lliga el meu primer record a la poesia. També per aquesta raó, Marçal parlarà de la posició ambigua de la família, d'un desplaçament que fa conscient en la infantesa i que també reflecteix la primera divisa de la seva obra. Després de viure temporalment a Barbens, aviat s'instal·len a Ivars, on es palpava el divorci entre la vida oficial, marcada per la repressió a la llengua i la religió, i la de casa. La distància entre l'escola nacional de mal record i la vida al carrer. Durant anys, Marçal va defugir parlar d'aquella escola repressiva, freda, inhòspita, amb el càstig com a lema, que ajudava a exercir el control ferri de l'Estat. Jo, la veritat, és que tinc pocs records de la infantesa. Maria Serra, la mare de la Maria Mercè, era molt canallera i coneixia moltes cançons i poemes. De jove, havia fet d'actriu en el Teatre d'Aficionats de Guissona, on havia nascut l'any 1920 i d'on provenia la seva família. Quan tenia 4 anys, la seva mare havia mort de tifus i a partir d'aquell moment la seva vida va ser força atribulada.
Des dels 12 anys servia en una fonda d'un seu cosí, la fonda Santes Masses, de molt anomenada. De fet, ella hagués volgut estudiar i ser mestra. Marçal es referirà a la importància dels seus orígens amb aquestes paraules. A la meva mare li dec el sentit, la riquesa de la llengua i el cant. Al meu pare, l'estímul cap a la cultura. El paisatge i el lèxic de l'Urgell són ben presents en la poesia marceliana, com apunta Fora Vilés, aquest poema en què ens parla de la seva infantesa al poble. Junts hem menjat, fora vilers de tarda, amb mallons verds de la branca més alta, robats d'un hort sense porta ni tanca. Ai, no la mosseguis, l'ametlla amarga. Esborràvem lliçons darrere els arbres de mestres i veïns. Aquesta plana l'escrivíem ben sols amb lletra clara. Ai, no la mosseguis, l'ametlla amarga. Esquitxada de nit, la bata blanca i amb els dits entintats, mig oblidava amb el cor de l'ametlló l'ametlla amarga. Ai, no la mosseguis, amic, encara. L'octubre de 1963, Marçal es trasllada a Lleida a estudiar el batxillerat. Es troba en una ciutat casernària que aquell mateix any havia rebut amb tots els honors al dictador, mentre que a les presons de l'Estat s'aplicava la tortura i la pena de mort. La situació, però, comença a canviar. En aquesta etapa, Marçal viu el desvetllament a favor de la llengua i del país, en contacte amb alguns cercles de la ciutat. Lleida despertava lentament al moviment de resistència. Perquè pertanyíem a una nació oficialment negada. Així és com aquella noia de 15 anys que havia escrit des de petita canvia de llengua i adopta el català. A l'institut on estudiava, l'únic que hi havia a la ciutat, també s'hi palpaven els nous temps. Marçal en recorda especialment José Encinas, professor segovià d'esquerres, que era l'encarregat del seu 6è curs de batxillerat. Va ser ell qui va obrir la biblioteca del centre i els va posar a l'abast lectures de Maragall o de Verdaguer. Va animar-los també a organitzar diferents actes culturals, com un molt destacat, el recital de Raimon, que va tenir lloc al Teatre Principal. Era el 15 de novembre de 1967. L'espectacle amb l'aforament ple a vessar es va convertir en un clam a la llibertat, després d'haver superat els entrebancs governatius habituals i malgrat les detencions d'alguns nois per enganxar els cartells que l'anunciaven. Marçal va presentar l'espectacle amb un company de classe. Més tard definirà l'etapa de Lleida com la pila del meu bateig polític. Quan la tardor de 1969 Maria Mercè Marçal arriba a Barcelona per estudiar filologia clàssica a la Universitat de Barcelona, feia gairebé 9 anys o 10 que Montserrat Abelló ja s'hi havia instal·lat. L'abril del 1960 havia tornat de l'exili xilè, una etapa que ella definia irònicament com unes vacances massa llargues, expressió que sempre va reiterar i que també apuntava Joan Oliver, Pere IV, en el seu llibre Vacances pagades. Va ser en tornar amb el meu marit Joan Bofill i amb els meus fills, Mireia, Miquel i Fernando, que em vaig sentir exiliada aquí, a Catalunya, per la persecució del català. Sí, l'exili el vaig sentir quan vaig tornar. Són uns anys d'inflexió tant en el conjunt del país com personalment. Després d'uns primers moments més provisionals, el 1964 Abelló comença a ensenyar al SIC de Via Augusta, no gaire lluny del carrer Calvet, on resideix amb la família i on viurà a partir d'ara. Mentre Fernando, el fill petit, continua a casa, els altres han fet la seva tria. Coincidint amb l'any que Marçal arriba a Barcelona, Mireia, la filla gran de la Montserrat, viatja per una llarga temporada a l'Índia i al Japó, buscant noves maneres o maneres alternatives
de viure. Mentrestant, el seu fill Miquel és detingut durant l'estat d'excepció i s'exilia a París i a Brussel·les. Abelló fixa l'angoixa d'aquest moment en el poema Set, que publicarà més endavant. Poc després d'haver tornat a Catalunya, l'any 63, Abelló publica Vida diària, paraules no dites. Joan Oliver, que també havia tornat a Barcelona, li dona la benvinguda amb un pròleg càlid, recordant la seva coneixença a Xile. A Vida diària hi sovintegen les imatges d'immobilitat i tancament i d'altres de lluita. Soc com una ombra, el poema que sentireu, explica, dona aquesta sensació de neguit que també sentien les noves generacions. I és per això que la revista Dones en Lluita de la Coordinadora Feminista de Barcelona va publicar un dels poemes en el seu número de desembre de 1976. Soc com una ombra perduda en la nit. Estimo el raig de sol, l'oreig del mar, la rialla fresca, el dolç somriure, la mà forta. Aquesta tarda d'estiu, plena de llums, rosades, blaves, verdes, massa crues. Però caldrà que em posi, com cada tarda, a repassar la roba. Ficar les mans dins l'aigua bruta i destriar entranyes innocents. Cosir botons, empènyer la planxa. Només de tard en tard puc agafar la ploma. Em dol del pit i de l'esquena. Però diré que aquesta tarda és rosa i blava, única, molt tendra, inoblidable, perquè l'he viscuda i és meva. I això que estic cansada. Pel que fa a Maria Mercè Marçal, els anys 70 estan marcats pel viure intens i pel compromís radical. Al setembre de 1972, amb tan sols 19 anys, es casa amb Ramon Pinyol Balasc, company de facultat 2 anys més gran. Poc després inicien la col·lecció de poesia Llibres del Mall, que aviat esdevé la principal plataforma de la nova generació de poetes, la dels 70. Ramon Pinyol n'és l'ànima, Marçal, Xavier Bru de Sala i Gemma d'Armengol, els companys d'aventura. Coincideixen a definir la poesia com a experimentació, com exploració, en què la solidesa formal i la riquesa lèxica no estiguin renyides amb el joc i la màgia de la paraula. Conceptes que els relacionen amb Rimbaud i Mallarmé, la poesia dels quals ressona en el mateix títol de la col·lecció. També hi participen la majoria de poetes universitaris i la idea generacional s'estén a tota la geografia de llengua catalana. Durant els anys següents, Marçal viu immersa en les edicions de Llibres del Mall, que va comptar amb l'estreta col·laboració de Joan Brossa, el seu mestre i mentor, i Antoni Tàpies. Poc després, pel desembre de 1978, Marçal
guanya el Premi Carla Riba de Poesia amb el llibre Cau de llunes i es converteix en la poeta més jove i la primera dona en obtenir-lo. Té 24 anys. Brossa escriu una sextina pròleg per encapçalar el llibre, en un gest que recorda la presentació que Joan Oliver havia fet a Montserrat Abelló. De Cau de llunes recordem 2 poemes de signe dispar en el tema i l'accent. El primer reivindica la llibertat amb al·lusió a la mort a Franco. L'altre se centra en el desig amorós. La forma popular de les estrofes és una primera manera d'acostar-se a l'expressió de l'amor, llargament elaborat en la poesia marsaliana. És ara quan ens cal escampar el vi i empillocar-nos fins que ens fugi el seny, que el tirà és mort. Corrandes de lluna. Avui si venia la lluna morta, l'amor cantaria que truca a la porta. I si ens arribava amb gep a ponent, l'amor cantaria en quart creixent. Si la lluna era rodona i roja, l'amor cantaria, l'amor boja. Més ai, si ve blanca, rodona i blanca, l'amor cantaria que la porta tanca. I si du la lluna el gep a llevant, l'amor cantaria, l'amor minvant. Entre l'any 1976 i l'any 80, Marçal viu una veritable inflexió en la seva vida. Ingressa al Sant, forma part de la cèl·lula del partit, encara clandestí, a Sant Boi de Llobregat, població on viurà en aquesta nova etapa. D'altra banda, després d'un període de dubtes, se separa de Ramon Pinyol, però la relació es mantindrà, tot i alguns moments de forta tensió. Marçal va publicar els seus llibres a Edicions del Mall fins que l'editorial va tancar. I Ramon Pinyol era el primer lector de les seves obres. Ens trobem en els anys de l'anomenada transició democràtica. Marçal hi desplega una activitat sense treva per impulsar la posició de les dones dins de les organitzacions polítiques. Forma part de l'executiva del Sant, escriu documents i articles en els principals reptes que planteja la dona: l'avortament, el divorci, l'educació, o clama pel reconeixement polític de les dones empresonades per adulteri. Acudeix a manifestacions i actes polítics, fa mítings arreu dels països catalans i estableix contactes amb els moviments identitaris basc, gallec i de Sardenya. Entre les iniciatives que va dur a terme destaquen la creació del Front de Dones del Sant, que va tenir una forta presència en terres valencianes, i la constitució de la sectorial de dones de nacionalistes d'esquerra. També va encapçalar la candidatura del BEAN per Lleida en les eleccions al Congrés de Madrid de l'any 79. Després va continuar activa a nacionalistes d'esquerra, fins que l'any 1984 abandona definitivament la militància política. Si Cau de llunes ofereix un ventall ampli de diverses vies d'investigació, Bruixa de Dol, el segon llibre que publica l'any 79, la converteix en un referent del moviment feminista. El llibre va ser un veritable best-seller i alguns dels seus poemes esdevenen proclames o pasquins llegits, musicats o estampats en actes reivindicatius i poètics. D'aquest llibre sentireu Cançó de fer camí i el sonet sobre les bruixes, éssers maleïts històricament, que Marçal converteix en símbol d'una nova i positiva identitat femenina. Vols venir a la meva barca? Hi ha violetes a desdir. Anirem lluny sense recança d'allò que haurem deixat aquí. Anirem lluny sense recança i serem dues, serem tres. Veniu, veniu a la nostra barca, les veles altes, el cel obert. Hi haurà rems per a tots els braços i serem 4, serem 5. I els nostres ulls, estels esparsos, oblidaran tots els confins. Partim
pel març amb la ventada i amb núvols de cor trasbalsat. Sí, serem 20, serem 40, amb la lluna per estendard. Bruixes d'ahir, bruixes del dia, ens trobarem a plena mar. Arreu s'escamparà la vida com una dansa vegetal. Dins la pell de l'ona salada serem 500, serem 1.000. Perdrem el compte a la tombada. Juntes farem nostra la nit. Avui, les fades i les bruixes s'estimen. Avui, sabeu, les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes i amb cucurull de nit i tarot de poetes endevinen l'enllà de les ombres o les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua de la font dels lilàs i han parlat amb la terra baixet, arran d'orella. Han ofert al no-res foc de cera d'abella i han aviat libèl·lules per desxifrar-ne el traç. Davallen a la plaça en revessa processó com la serp cargolada entorn de la pomera i enceten una dansa de punta i de taló. Jo, que guaito de lluny la roda fatillera, esbalaïda, veig que venen cap a mi i em criden perquè hi entri. Ull presa, els dic que sí. A l'inici de la dècada dels 80, després d'un llarg període de silenci, Montserrat Abelló torna a publicar. Segons explica ella mateixa, la urgència del viure d'aquells anys difícils l'havia apartada de l'escriptura, tot i que traduïa obres en prosa per encàrrec. Més endavant es referirà a aquestes paraules d'aquell període. Pensava que em podria dedicar a traduir tot escrivint la meva poesia. Però la vida diària em va retornar la tasca docent per poder guanyar un petit sou que hauria estat difícil amb les traduccions o amb la literatura. Durant els anys en què vaig ensenyar, no em vaig preocupar gaire de publicar. Vaig acabar la carrera de filologia anglesa, vaig traduir molt i anava escrivint poesia. Per a la majoria de lectors, Vida diària, paraules no dites, era el primer llibre de Montserrat Abelló. En el pròleg, Marta Pessarrodona en remarcava el contrasentit, el fet que contra la lògica dels rellotges fos ella, una poeta nascuda ja en la postguerra, qui presentés l'obra d'algú de generacions anteriors, i no la inversa. Aquesta anomalia cronològica esdevé força generalitzada. Poc després, la mateixa Marçal donava a conèixer Felícia Fuster, una poeta nascuda l'any 1921. Vida diària, paraules no dites, es publica a la Sala Edicions de les Dones amb il·lustracions de l'amiga Roser Bru, que pren el motiu de les mans en els seus dibuixos, de les mans que lluiten aferrissadament per conèixer i trobar-se. Molts poemes d'aquest llibre i dels que Abelló va publicar en aquesta dècada, El blat del temps i Foc a les mans, recullen l'afany de llibertat. És poesia contra els silencis i la recerca de la pròpia identitat. Abelló té més de 65 anys. I és ara que la poesia esdevé la raó del seu existir.
També en aquest tombant de dècada, entre els anys 70 i 81, Maria Mercè Marçal viu diverses relacions amoroses tenyides pel desengany que marcaran la seva vida. Fruit d'aquests amors atzerosos, el mes de novembre de 1980 neix la seva filla Eura i de forma encavalcada coneix Mai Cobos, periodista granadina, 2 anys més gran que ella, amb qui viurà una història breu però intensíssima. Marçal la percep com un abans i un després de la redescoberta del meu cos i del meu desig. Tant l'embaràs com els destrets amorosos i la utopia de l'amor femení constitueixen els nous cicles poètics. Sobretot a Sal Oberta i el llibre Terra de Mai, tots dos publicats l'any 82, i als quals pertanyen aquests poemes. Eura, que m'envaeixes el ventre i la follia, freu entre el cel i l'aigua, ennuvolat de foc, t'estimo. Soc la pluja que mara l'enderroc, d'on t'anà sobre un fruit amb colors d'alegria. Eura, que vens de mar, freu amb l'ona ple brull, l'estrall tot just et frega la pell, la vida es bada. Per tu, jo sé el sol i la lluna granada i una casa sense surc, amb celler, pou i trull. L'orfus cant de l'atzar que es batana a les portes a peu pla i que convida a la festa dels lilàs. La tendresa que estrena balcó i cel de domàs. El bleix que viva en dansa d'aram, les fulles mortes. L'olivera i el cep, bòbil, la farga i era i el gresol d'on treu flama el vol de la quimera. Amor, saps? Tot avui la meva porta, frisant per fer-te pas, s'obria sola. S'han omplert de viandes, plats i taula. Tot resplendia en els cristalls de l'aigua. El julivert s'ha refet. El rellotge toca les 5. Vindràs? Tota la casa avui no sembla la mateixa casa. Creix l'orenga i s'enfila per la porta. La fruita accepta el repte del rellotge. Ja ho sé, les 6 i encara parlo sola. A l'aigüera bessunya un somni d'aigua i plou desig gerrat sobre la taula. Amor, les 7. No vens. Sota la taula s'amaguen els neguits. Fora de casa, la tristesa. Quin goig els dits de l'aigua caronant rajoles. Pany i porta com floriran quan tu arribis. Solament vull que calli aquest rellotge. Toquen 7:15. Sóc el rellotge que en minuts i segons paro la taula.
Toco les 8 i del cap a la sola de la sabata sento que la casa ja no sé si és meva. Per la porta fuig enyorat el cor desfet de l'aigua. Toco les 9 i les 10 i sóc l'aigua gebrada a les agulles del rellotge. Amunt i avall ja no sóc jo qui em porta. Per encobrir neguit ja no tinc taula. Trenco el mirall i em rediu que sóc sola. Puja el desig i clivella la casa. Per les escletxes veus. Fujo de casa riera d'aquest foc que invoca l'aigua. Vindràs quan morirà l'hora més sola. La fruita perd la posta amb el rellotge i la tardor fa el ple damunt la taula. Res no troba sortida per cap porta. La nit truca a la porta i ve ben sola. Desparo taula i nego dins de l'aigua. Desig, rellotge, orenga, plats, cor, casa. Malgrat els dubtes i les pressions perquè emmascari la situació o avorti, Marçal decideix tirar endavant l'embaràs i ser mare. Fa de la difícil situació un cant reivindicatiu i de plenitud. M'han fet un ventre altiu, escriu en un poema. Per raons ben diverses, també per a Montserrat Abelló, la maternitat havia actuat com un revulsiu per a l'escriptura. És el naixement del seu tercer fill, Fernando, afectat de la síndrome de Down, una malaltia desconeguda als anys 50, que Abelló sent la necessitat imperiosa d'expressar-se. Després d'anys d'escriure, és ara que comença a trobar la seva veu. Em vaig posar a escriure a raig fet tot el que duia dins o que no havia escrit fins aleshores. Abelló va dedicar temps i intel·ligència a l'educació del seu fill Fernando, que amb el temps va poder fer una vida força independent. Ella n'estava molt orgullosa, tot i l'angoixa i el desconcert dels primers temps, com trasllueixen aquests versos. Ets tendre, estàs malalt, confons el negre amb el blanc. I em pregunto per què? Per què jo no et puc aclarir aquest enigma si dus la meva sang? D'altra banda, Abelló se sentia corpresa per la valentia amb què Marçal s'encarava les qüestions més extremes, per la seva decisió de reivindicar el dret d'escollir. Sentiu a continuació un fragment del poema Triar, que li agradava especialment. Marçal s'hi dirigeix a la seva filla per explicar-se. Tu no vas triar pas d'encertar-me amb el dard de la teva escomesa contra el buit, ni de ser sovint aquest gran gep incrustat en la carn que em blega. Però jo sí, jo vaig gosar poder triar. I el bleix contradictori d'aquest camí que fem de costat fins que tu triïs sense retop no és l'estigma fosc o lluminós d'un fat inapel·lable i extern. El ganivet, la joia de doble tall, suspesos sobre el meu cap, sóc jo qui els ha triat.
no mitiga la puresa del capvespre, ni el blau fosforescent del mar, ni els camps d'un verd tan tendre, el desig de comunicar-me, i m'aboco amatent a escoltar els uns i els altres. Però la meva veritat em retorna al mateix lloc de solitud i submergida hi visc, tot recordant llunyans moments, aquells que passen fugassos davant els ulls, com si el vent se'ls endugués, però aviat cremen i s'endinsen fins a fer-se sang i obra nostra. Publicat l'any 1986, quan Abelló tenia 68 anys, el poema que heu sentit pertany al blat del temps i conté un traç existencial de despullament i autoafirmació que Abelló transita acompanyada de Sylvia Plath i Anne Sexton, poetes anglosaxones que s'havien donat a conèixer als anys 60 i que en aquesta dècada comencen a ser reconegudes a les respectives tradicions. També Adrienne Enrich, poeta i assagista de referència. Abelló recorda l'impacte que li va causar el descobriment de l'obra de Sylvia Plath en el transcurs d'un viatge a Anglaterra a principis dels anys 70. Per fi havia trobat una autora que veia la poesia com jo, que volia viure la vida en majúscules, tenir un marit, fills, ser una gran poeta. Teníem sentiments semblants, també de rebel·lió, i que partia de la força de la paraula, del seu ritme intern. L'interès de Sylvia Plath la porta a traduir-la als anys 80. Arbres d'hivern es publica a Llibres del Mall el 85. El Abelló hi va engrescar-s'hi a partir justament d'una proposta de la mateixa Maria Mercè. També enllesteix Ariel amb la poeta i editora Mireia Mur, encara que el recull trigarà a publicar-se. Mereix menció a part, per la seva repercussió, la traducció de 3 dones, un poema per a 3 veus, extens i d'una força expressiva. Ens ofereix 3 mirades sobre la maternitat. L'any 1994, Calixto Vieito el va dur als escenaris amb les actrius Lluïsa Mallol, Marta Millà i Francesca Pinyón. Va ser l'inici d'una col·laboració estreta amb el món teatral per dur la poesia a l'oralitat i a la interpretació, en sintonia amb el concepte de poesia que tenia. En aquells anys és l'actriu Lluïsa Mallol la qui més estretament hi col·labora. Però des de llavors fins a l'actualitat, el poema 3 dones ha estat repetidament posat a escena o dramatitzat. La poesia de Montserrat Abelló parla de la identitat i els seus límits. És d'un existencialisme nou, personal, cenyit al cos que la representa i la conté. Se situa en un viure arran de pell per mostrar-ne les successives mudes. Un intens vitalisme traspassa els seus versos, com mostra aquest encadenat que pertany als llibres que publica als anys 90. M'he despullat de tot. He llançat els meus joiells, les meves robes. Ara camino nua dins del meu cos, que és únic. Seguiu-me amb els vostres ulls, les vostres dents, les vostres mans ben netes, les ungles ben tallades, sense cap clivella, i el cervell, on creixen pensaments i idees dins un espai tancat. És el meu cos que us parla. Cada cop, cada fissura us diu tot el que sóc i he estat. Plantaré el cos en una cala oscura, d'on tu vi sé que tot serà debades i que la fredor de la mar no aplegarà l'angoixa que m'atenalla cor endins. A la nit ho doleré en els meus silencis, indiferent als embats de les onades.
sentiré el gust de la sal i compartiré aquest més gran silenci. Desembasto els anys que damunt del cos s'han tornat cuirassa. Em miro al mirall i no veig altra cosa que aquesta pell que se m'adhereix com un guant destanyit que he dut massa temps. Però em queden els ulls i sé que dins d'aquest cos encara m'hi corre ben roja la sang. El temps no passa en va i se'ns fa estrany, tan a prop i tan lluny ensems. En el silenci esdevenim esfinx, pou de secrets, recòndita memòria que, com Medea, devora els seus fills. Al seu torn, Maria Mercè Marçal publica La germana a l'estrangera, Premi López Picó, de la Vila de Vallirana, 1985. En la primera part decideix incloure-hi Terra de Mai, les 15 sextines dedicades a l'amor exultant de les amants, que inaugura la temàtica eròtica entre dones. Després, fruit de la pròpia experiència de ser mare, el llibre avança en poemes que s'obren a l'univers de les relacions entre les dones. Hi ha una discussió sobre els rols socials tradicionalment establerts a partir del vincle mare-filla. En una entrevista realitzada quan l'Eura tenia 7 o 8 anys, Marçal apunta la voluntat de trencar-les, d'establir-ne d'altres amb l'Eura, des de nous supòsits. Com menys jo la condicionés, més m'hi podria entendre. El fet que hi hagi una relació jeràrquica es fa complicada per ella. Ella t'ha de negar a tu. Si jo era el poder, era un poder que havia de ser enderrocat. I si no, pitjor, perquè seria una persona submisa. La germana a l'estrangera inclou alguns dels poemes que expressen amb més força la relació entre la filla. Relació que Marçal proclama com una gran victòria. Eura, Victòria Marçal, germana estrangera de cop feta present. Com desxifrar el teu llenguatge bàrbar i violent que força els meus confins fins a la sang, un repte que no em deixa ni les cames tan sols per a fugir. Quins ulls i quines mans, no pas les meves, sabrien veure't com un tacte sols, com la bellesa feta carn desclosa sobre el meu ventre sense interrogants. No puc deixar d'enyorar les orelles endevines que et caçaven la veu quan només eres l'ombra d'un murmuri de fulles altes cos endins, desig, senyals de fum de l'una a l'altra banda del bosc, so de tabals obert, llunyà, colom en bec en blanc on jo inscrivia l'alfabet vegetal del teu missatge, poema viu que no urgia resposta, com ara aquesta que sé, que no sé. I malgrat tot, t'anomeno Victòria, Eura Marçal, germana, l'estrangera. Maria Mercè vol viure sempre les relacions amoroses amb una intensitat portada al límit, sense mesura. Un cop produït el trencament definitiu amb Mai, consagra una part de la germana a l'estrangera al sentiment de rebuig, amb poemes en què l'absència de l'altre es trasllueix en imatges violentes, de buidor i desert, de ferida i hostilitat, imatges doloroses i sanguinàries. Vaig abdicar de mi i et vaig fer a tu monarca de les meves despulles de tardor, la pell morta de l'ombra. Vas abdicar de mi i em vas deixar a mercè de l'alta tirania del vent que va arrasar els meus dominis d'incert aram i el vent deixar el seu sceptre a l'incendi i el foc prengué les fulles ertes i va extorquir l'arbrat fins a turment. I ara guaita la sang com s'embosca en el bosc, maldant per rescatar a contrallei les noves arrels. Però no pas quin és el Déu absent. L'estiu de 1984, Marçal coneix Fina Birulés
a la Universitat Catalana d'Estiu. 2 anys més jove que ella i dedicada als estudis filosòfics, aviat esdevé la relació afectiva més important. Però aquell mateix any mor el seu pare. I aquests 2 fets d'enorme importància en la vida de la poeta esdevenen centrals a desglaç. Així, el cicle d'Adi, en clara al·lusió a Sílvia Plath, està dedicat al pare. La intensitat del dolor per la seva mort es transforma també en una aposta per un nou ordre fora de l'imaginari androcèntric i les seves servituds. Marçal fa seu aquell adorar un feixista de Sílvia Plath per descriure el conflicte. Aquella part de mi que adorava un feixista, o l'adora qui ho sap, jeu amb tu, jau amb tu. No l'espanta la tomba. Cridada des de sempre al domini més fosc, mor amb tu i viu de tu. Ofrena tremolosa, no sap si no seguir-te i arrapar-se el teu mal com el port més segur. Medusa desossada, allò que de mi resta, malda per completar-se sense tu, lluny de tu. El bisturí vacil·la. Qui em viu a l'altra banda? I com podré pensar-te com si jo no fos tu? La relació amb Fina Birulés ocupa l'apartat contraband de llum del mateix llibre. És objecte d'una àmplia i sinuosa anàlisi que també reflectirà en un joc de miralls la passió segons René Vivian. A desglaç, Marçal hi mostra els seus sentiments de forma obsessiva i intensa, propis de la seva veu, a voltes dramàtica, a voltes tenyida de tristesa o exultant d'emoció. Observeu el tel líric en suspensió amb què es refereix a les relacions amoroses en el poema El meu amor sense casa, un dels més emblemàtics de la seva obra. El meu amor sense casa. L'ombra del meu amor sense casa. La bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. Els meus ulls que arrelen en el vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. El meu amor que s'emmiralla en els ulls que arrelen en el vent que arrenca les fulles que cobreixen la bala que travessa l'ombra del meu amor sense casa. La imatge del mirall esdevé expressió de l'amor femení, indica igualtat en el llenguatge marcelià, com es percep en el poema musicat per Anna Bofill. Per contra, en Abelló el mirall esquinçat implica transformació per trobar l'altre. Jo sóc l'altre. Tu ets jo mateixa. Jo mateixa. Aquella part de mi que sempre vola. Expulsa
Jo no sóc jo, sóc l'altre. En 1000 bocins m'esberlo per endinsar-me dins teu. Jo no sóc jo. De mi ja no en queda res, sinó una espurna solitària en un cel immens on ja no té cabuda la falsedat ni la mentida. En aquesta nova etapa que Marçal descriu a la Passió segons... és quan Marçal escriu, la Passió segons René Vivian. Una novel·la de llarga elaboració que obté el Premi Carlemany de novel·la en la primera edició. També escriu assaig i tradueix i participa en diversos projectes col·lectius on coincideix amb Montserrat Abelló. En aquest sentit, cal assenyalar el centenari del naixement de Clementina Arderiu, celebrat a Cadaqués, i de qui Marçal ja havia fet una lectura reveladora en l'antologia Contra Claror. O l'interès per l'estudi de les poetes vives, que permetessin construir la genealogia en femení. Marçal s'hi refereix l'any 90 en el pròleg Foc a les mans, de l'amiga Abelló. He acceptat l'encàrrec sense vacil·lacions en un moment de poca disponibilitat personal, perquè, de fet, la demanda coincideix plenament amb els meus interessos. Fa temps que vull dedicar-me amb un cert deteniment a la seva obra, seguint la línia amb la que ho he fet amb tantes altres grans poetes com Clementina Arderiu, Rosa Leveroni, Felícia Fuster. Juntes impulsen o participen en les antologies Survivors, Supervivents, antologia bilingüe català-anglès de l'any 91, i Paisatge emergent, 30 poetes catalanes del segle XX, que plega en una línia de continuïtat les poetes clàssiques més consolidades, Salvà, Clementina Arderiu i Rosa Leveroni, al costat de les contemporànies. El títol de l'antologia, Survivors, prové de l'assaig Silences, de l'escriptora Tilly Olsen, i dels versos amb què Montserrat Abelló havia encapçalat Vida diària, paraules no dites. Em pregunto si escriure és passió o necessitat de sobreviure. Em pregunto si escriure és passió o necessitat de sobreviure. Una altra forma d'arrelar en l'obra de les predecessores és l'escriptura de poemes com a represa o a diàleg amb elles. N'és una mostra furgant per les llibanyes i juntures que Marçal escriu emmirallant-se en un poema d'un cactus de Maria Antònia Salvà. Salvà, la primera poeta moderna que el Comitè d'Escriptores va reivindicar en un acte multitudinari a la sala d'actes de l'Ateneu Barcelonès el 30 de març de 1995. Furgant per les llibanyes i juntures d'aquesta paret seca, entre mac i mac d'oblit, entre les pedres dures de cega desmemòria que endures, et sé. I saber-te em dóna terra, arrel. Et sé i em sé en el mirall fidel del teu poema, aferrissadament, clivella pedra de silenci opac, dona rèptil, dona monstre, dona drac, com el cactus, com tu, supervivent. D'altra banda, Marçal tradueix Rèquiem i altres poemes d'Anna Akhmatova i el poema de la fi de Marina Svetaeva en col·laboració amb Mònica Gustovà. I Montserrat Abelló dona a conèixer una extensa antologia de poetes anglosaxones en el volum Cares a la finestra, 20 poetes dona de parla anglesa del segle XX. Són volums significatius per la voluntat de posar a l'abast del públic català la veu d'unes poetes contemporànies i dialogar-hi. També cal recordar que la primavera de l'any 1990 les drassanes de Barcelona van acollir la celebració de la 4a Fira Internacional del Llibre Feminista, amb taules rodones i recitals en diferents llengües. Mentre que al maig del 1992
en el marc del Congrés Internacional del PEN, va tenir lloc el recital Paraula de dona. Abelló, Marçal i Neus Aguado, entre d'altres, es van fer càrrec de les traduccions dels poemes de les participants. A més, com recorda Montserrat Abelló, Feia pocs mesos, el novembre anterior, s'havia creat el PEN Women Writers Committee i la seva presidenta, Meredith Tax, escriptora i feminista nord-americana, en feia la seva presentació oficial. Ara, a Barcelona, havien vingut a presentar-se perquè ens hi uníssim formant el nostre propi comitè d'escriptores. també Marçal hi va veure una oportunitat per eixamplar la visibilitat de les escriptores. I d'aquí va sorgir la creació del Comitè d'Escriptores, un projecte ambiciós i de gran projecció que va néixer amb un objectiu doble. El de fer conèixer les veus històriques bandejades de la pròpia tradició o que ocupaven un lloc restringit i el de trencar el sostre de vidre, per dir-ho en termes del moment, que vivien les autores i les poetes en actiu. Així, al mateix temps que es traçava la tradició literària femenina, les baules, com acostuma a referir-s'hi Marçal en els seus escrits, s'hi relacionaven activament les escriptores clàssiques i les contemporànies. El primer comitè va estar format per Neus Aguado, Josefa Contijoc, Mercè Ibars, Lluïsa Julià, a més d'Abelló i Marçal. I estava obert a tothom. Els actes i les activitats van ser múltiples presentacions de llibres, recitals, taules rodones, i en el període que Marçal va poder-hi participar es van celebrar els 2 cicles de cartografies del desig sota la direcció d'Araceli Bruch, que n'havia fet la proposta. La tardor del 2001 es va celebrar un 3è cicle en un programa distingit per la Comunitat Europea que va estendre la participació a escriptores de la resta d'Europa i una d'Israel. El format és el mateix que avui veieu. Conferències dramatitzades o teatre de cambra, com les vam anomenar, i de la qual avui en celebrem una nova mostra en homenatge a les 2 escriptores i amigues, a Montserrat Abelló, en qui diverses generacions posteriors hi han trobat l'alè de la poesia moderna i trencadora, inspiradora, a Maria Mercè Marçal, a qui Abelló qualificava de gran poeta i amiga per la seva força poètica i generositat. Paraules que subscric plenament. Si en la cartografia, com en la nit les flames, Marçal mostrava la identificació amb el viure obsessiu i espasmòdic de la poeta russa Marina Tsvetaeva, al seu torn, Abelló va centrar la seva cartografia, titulada Digueu-me el meu nom, en les figures de Sylvia Plath, Anne Sexton i Adrienne Rich. Justament, la tardor de l'any 1996, havien convidat Adrienne Rich a Barcelona, però els problemes de salut li van impedir desplaçar-se. La trobada entre Rich i Abelló es va produir molts anys més tard, el 2007, a la ciutat de Nova York. Acabem aquí el recorregut per la vida i obra de 2 escriptores d'una personalitat i d'una vitalitat igualment acusada, curta en el cas de Marçal, longeva pel que fa a Abelló, però que amb les seves obres i els seus projectes han contribuït decisivament a fer de les dones subjectes del seu discurs. Com una mostra de tants altres camins a seguir per assolir el nostre nom. sentim-les encara un cop més en alguns dels seus darrers versos, versos que, malgrat la malaltia i la bellesa, clamen a la vida. Covava l'ou de la mort blanca sota l'aixella, arran de pit, i cegament alletava l'ombra de l'ala de la nit. No,
per mi, mare, a punta d'alba, no ploris per mi, mare, plora amb mi. Esclatava la rosa monstruosa, botó de glaç, on lleva el crit. Mare, no ploris per mi, mare, no ploris per mi, mare, plora amb mi. Que el teu plor treni amb el meu la xarxa sota els meus peus vacil·lants, en el trapezi on em contorsiono, agafada de la mà de l'esglai, de l'ombra, com la veu del castrat que s'eleva fins a l'accés de la mancança, des de la pèrdua que sagna en el cant cristal·lí, com una deu, la deu primera, mare. Buscar ben endins d'aquella cosa fosca. Tractar de defugir la placidesa. Ser. La voluntat de ser. Viure en l'aire que t'envolta, en el vol d'un ocell, en la frescor d'una poncella, en el perfum intens del gessamí. No tenir por de morir. Saber que el miracle és viure. A tots i a totes, en un dia tan especial, de fred com a mínim. M'agradaria que també sortís a saludar la Mariona Millà i l'Ester Xergai, sisplau, i l'Adolf, tot l'equip, l'Anna Bofill, naturalment. És un equip de dones amb homes que estimen les dones. Només vull dir que com aquestes baules que deia la Marçal, els miracles aquests petits són possibles sempre que hi ha una persona que creu en tu i es tira del fil. I aquesta vegada va ser l'Eugènia Serra.